Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper, parlar clar. Amb respecte, sí, però amb ganes de sacsejar, de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats del nostre número 0 els farem la mateixa pregunta i els demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què els agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bon dia, seguim aquí amb les entrevistes per les Fires de Girona, aquí a Girona. Som amb Quim Ayats. Què tal, Quim? Molt bé. Quim és regidor de Cultura de l'Ajuntament de Girona i responsable de les Fires de Girona. Què tal, com està anant? Estem molt contents. Sí? Falten encara uns dies, però estem molt contents de com ha anat, de la resposta del conjunt dels gironins i les gironines, d'aquells que ens venen a veure aquests dies i de com s'estan desenvolupant. Molt bé. Llavors, aquestes són les teves terceres fires dissenyant-les i organitzant-les. En una ciutat com Girona no deu ser senzill una tasca com aquesta, no? N'hem fet alguna més, perquè a més pel mig hi havia... N'hi ha de més, la veritat és que evidentment un programa tan extens, amb 200 activitats, que la voluntat que tenim és que arribi absolutament a tothom, que tothom trobi el seu grup i les seves activitats. Per tant, demanen una planificació. De fet, sempre expliquem que l'endemà de que s'acaben aquestes fires comencem a treballar amb les següents. Fins i tot pel mig ja hi ha alguna cosa de l'any següent, però en qualsevol cas molt contents perquè hem tingut anys també molt complicats, com quan hi havia la Covid, per posar un exemple. Per tant, ara contents de poder-ho planificar en temps. Molt bé. Hi ha alguna activitat que quedi per fer, que et faci especial il·lusió, presentar, fer? Ens queden, tenim uns dies molt intensos, som conscients que som a la recta final, però és una recta que ara, abans de començar, en parlàvem un moment, llarga i afortunadament intensa, com dèiem, tant a nivell de cultura popular, que és una de les nostres obsessions i que més ens queda encara la Dracofarra, la pujada del Pilar, que si vols després en parlem un moment, o la plantada de gegants. A nivell de concerts tenim activitat tant al Parc del Migdia, tenim el combat de globus a les Pedreres, demà Catarres i a més tenim la Fumiga, perdoneu, el Doctor Prats, tenim Doctor Prats i la Fumiga, i diumenge acabarem amb diversiones abans dels focs. Per tant, jo crec que tenim una activitat encara molt intensa. Molt bé. Llavors, aquest any has presentat novetats com és la de crear una marca de Fires de Girona. Explica'ns en què consisteix. La voluntat era materialitzar tots aquests objectius que fa un moment estàvem explicant i que eren la voluntat de que arribi tothom, de descentralització. Per tant, una marca que ens identifiqués no només any rere any, sinó que vagi molt més enllà i que identifiqui tot aquest conjunt d'activitats que són les fires i que quan la vegis ja al principi, quan entris per la ciutat i ja vegis la copa i ja coneguis i que tothom pugui identificar. I evidentment, de cares cap a fora també, tenir aquesta marca pròpia. Com hem dit, estem a la recta final. Com ho has vist fins ara? Fins ara n'estem molt contents, hi ha hagut moltíssima gent. Hi ha uns dies, evidentment, que com els caps de setmana o també el dia de Sant Narcís, aquest any, el dia de Sant Narcís, hi havia moltíssima afluència, vaig poder anar visitant les diferents activitats que hi havia, tant les activitats que es desenvolupaven a la plaça del Vi, que teníem les sardanes, o en aquest cas la cantada de veneres que teníem a les cales de la catedral, o l'anxovada, que també teníem activitat al Parc del Migdia, la veritat és que, o l'embalat, que és una novetat d'aquest any, de tornar a tenir l'embalat, hi havia moltíssima gent, i per tant contents, perquè vol dir que si hi ha gent és que agrada. Hem dit que encara queden coses per fer, però què t'ha fet més il·lusió aconseguir fins ara? Aquest any és un moment molt especial, que feia un moment la pujada del Pilar, és un moment molt especial, tots els que l'hem viscut, aquell moment que es fa aquest silenci i que els protagonistes absoluts són els marrecs de sal, i que aquesta pujada que fem a la catedral és un moment, com dèiem, en aquest espai icònic, no?, de la ciutat. Aquest any hem iniciat la commemoració del 2100 anys de la ciutat, de la fundació de la ciutat romana de Girona, i que per tant
aquest any també hi ha alguna cosa més especial, singular, només per aquest any, que és que al final doncs, hi haurà també una actuació, en aquest cas dels Amics de les Arts, amb una adaptació especial per aquest dia i amb el Cor Geriona, que per cert, tant el Cor Geriona com els Marrecs, entre aquest any i l'any que ve també estan de celebració perquè fan els 30 anys. Per tant, és un any molt especial, vindran a retransmetre-ho directament també des de, en aquest cas des de TV3, en el programa Únics, i compartir aquest moment tan especial per als gironins amb tothom i que sigui en el marc d'aquesta celebració, doncs ens ha fet molta il·lusió. Doncs molta il·lusió amb aquesta pujada a la catedral. Hi ha alguna cosa que trauries del programa de fires o hi ha alguna cosa que t'agradaria canviar o eliminar? Jo crec que és una barreja sempre intentem dues coses. Una, no perdre mai l'essència, per tant, que aquelles coses que ens fan, ens sumen, ens donen identitat i que són molt tradicionals en la de mantenir-les, i al mateix temps anar incorporant novetats. Jo crec que evolucionen i que ho decidim una mica entre tots. Deia el Combat de Glosa que aquest any es fa a les Pedreres, que les primeres edicions era el Parc del Migdia, ha anat evolucionant cap aquí. Que la pujada s'hagi tornat una tradició com la que és, doncs també és una mica la voluntat de tothom. O, per exemple, que deia la cantada d'havaneres, que abans fèiem esment de quan vam tenir la Covid, que la vam haver de desplaçar. De fet, l'any passat, per pluja, que també el vam fer a l'auditori, però la gent, el conjunt de gironins, volien que tornéssim a les escales de la catedral. Per tant, crec que intentem escoltar al màxim per fer-ho una mica entre tots. Molt bé. Quim, hi ha alguna fita o quina és la fita que t'agradaria aconseguir que potser no heu pogut aconseguir aquest any? Jo crec que som una ciutat en el seu conjunt de cultura, de patrimoni. Les fires és un moment d'obertura màxima cultural. També prova d'això és que els equipaments culturals com els museus estan oberts, no? I tenim aquests dies de portes obertes especials dins del marc de fires. Al final l'objectiu, una de les grans tasques i objectius que hem tingut és que arribi al màxim el conjunt d'espais i de carrers i de places de Girona és com més millor. Doncs ja que som una ciutat cultural, que aquesta arribi a quan més gent possible, com més gironins i gironines possibles, millor. Per tant, aquest objectiu no s'acaba mai i fins que arribi a tots els racons i a totes les persones i troben el seu espai, no serà suficient. Molt bé. Quim, ja que són fires i demà, per exemple, és un gran dia per barraques, concerts, tu de jovenet eres gaire d'anar als concerts, d'anar a les fires? Jo soc, evidentment, sí. Hi ha com uns actes litúrgics que crec que els gironins fem. Un també, evidentment, és visitar la Fira de Mostres. La Copa és indiscutible. Haig de dir que crec que he passat més anys, el fet d'estar en moviments tan associatius com culturals, com polítics, crec que he fet més anys servint a dins de les barraques que fora, però en qualsevol cas l'hem viscut intensament i hi ha elements que es repeteixen, com la pluja, que forma part també de les fires i de les barraques, però en qualsevol cas, i tant que sí. Eres gaire de farra, de jove? Per què amagar-ne? Sí, evidentment que sí, i més, diria, per les festes i les fires de Girona. O sigui, eres més de tornar a les 5 del matí o anar a un concert i anar-te'n cap a casa? Ara m'he tornat molt... és al revés. No, jo crec que l'ambient de barraques, no sé si esteu d'acord, aquells que l'hagin viscut amb mi, és... Tu vas amb una colla, però també et trobes, és un punt de trobada i retrobada, igual que les mateixes festes, i que et trobes colles o gent que feia temps que no veies, i aquest espai, més enllà del concert, que també, evidentment, i que sempre busques el concert que més et pugui agradar, o els concerts que més et puguin, jo crec que aquest espai és un espai de trobada, de convivència, i també n'he gaudit tant com he pogut, està clar. Molt bé. Llavors, Quim, et faré la pregunta que faig a tots els convidats per acabar. Inaugurem aquest podcast del Girona, intentarem fer el que no es pot fer sobre el paper, remoure una mica les aigües. Què t'agradaria veure o que remoguéssim primer? Jo el primer diria, primer enhorabona, jo crec que aquest format segur que ajudarà a arribar molt més i per tant m'agradaria que tots aquests elements que ens identifiquen com a gironins i especialment els culturals, és evident, doncs que arribin al màxim de gent possible. Per tant,
que ens ajudeu segur a fer difusió, doncs, a explicar aquests actes i aquests elements culturals de la ciutat al conjunt de la ciutadania. Doncs molt bé, Quim, moltes gràcies per ser amb nosaltres avui i bones fires i espero que acabin d'anar molt bé totes les activitats que queden i molt bé, gràcies. Igualment, molt bones fires a tothom, que acabin d'anar molt bé.